Avui preparem pasta amb trompetes de la mort. Podeu escollir el tipus de pasta que més us agradi. Per fer-la necessitem 400 grams de pasta, uns 150 o 200 grams de trompetes de la mort, julivert, un bitxo, un parell de grans d'all, formatge parmesà al gust, oli d'oliva verge extra i sal. Començarem posant una olla amb aigua al foc. Quan l'aigua bulli, afegim sal, un ratxolí d'oli i la pasta. La deixem coure el temps que ens recomana el fabricant i, mentrestant, prepararem la salsa. Posem oli en una paella i afegim l'all picat i el bitxo. Quan tinguem l'all daurat, hi afegim els bolets i els assaltem a foc suau. I abans de que es consumeixi tota l'aigua que deixen anar, hi afegim el julivert. Si cal, podem afegir-hi un parell de cullerades d'aigua de bullir la pasta. Salem, deixem un parell de minuts més i reservem. Quan la pasta estigui cuita, l'escorrem i la barregem amb la salsa en la mateixa paella. El formatge ratllat el servirem a part, perquè així cadascú se'l posi al seu gust. I ja el tenim, un plat bo, fàcil i ràpid de preparar. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem noves receptes.